La tarda de dijous 5, l'Associació de Joves va organitzar a les instal·lacions del Punt Jove 2 tornejos paral·lels de videojocs, del FIFA 15, de la PlayStation 3 i el Mario Kart de la Wii. Aquesta activitat, emmarcada també dins de la Setmana Jove d'enguany, va aglutinar una vintena de nens i nenes que no van parar de fer disbauxa durant tota la durada dels tornejos. El Punt Jove sempre està obert a cedir-nos al local per fer coses i per fer activitats per nens i estem molt agraïts d'això i tirar endavant. Per què vau pensar en aquesta activitat? Més que res per promoure una mica la Setmana Jove i ja que és una Setmana Jove fer un dia per nens d'una edat més jove encara. Sabíeu que tindria molt bona tirada, no? El FIFA, el Mario Kart. Sí, són dos jocs que atrauen i esperàvem que fos el FIFA 16, el d'aquest any, però no ha pogut ser. Quines sensacions heu tingut? Com ha anat? A nivell de participació? Bé, han vingut bastants nens, potser des de l'associació podia haver participat més gent, però tampoc calien moltes més mans i ha estat bé, ha anat força bé. Com estàs veient la Setmana Jove i la participació del jovent? Setmana Jove cada any crec que va a millor, intentem fer més coses, l'Ajuntament intenta fer més coses i la participació trobo que és una mica fluixeta, però perquè trobo que és una activitat que és difícil, la fas durant tota una setmana, la gent no s'entera. Però aquest dissabte fem una festa Holi, que és de colors, de músiques i al Camí del Roure. Esperem que allà es maximitzi la màxima possibles persones i sigui una bona festa i és la tancada de la setmana. I esperem que vagi bé. L'acte va comptar amb un petit berenar per als participants i amb premis per als guanyadors. Una bossa de llaminadures per als primers classificats, tant del FIFA com del Mario Kart, i un rellotge del Barça per al primer, segon i tercer classificat del torneig del FIFA.